mentre alguns pretenen no, continuar invertint en el tren d'alta velocitat, mentre el senyor Duran Lleida ens deia que aturàvem el país per no voler invertir en AVE, ara nosaltres els diem que són ells els que invertint només en AVE han aturat el país, aturen els treballadors i treballadores que no poden agafar el tren i aturen aquest país de nou quan aturen totes les rodalies del país. Per tant, el seu papanatisme, insisteixo, en invertir només en tren d'alta velocitat, que després no agafa ningú, és el que avui atura el país. I perquè el que no es pot pretendre és que en el bitllet que paguem tots els usuaris hi vagi no només el cost del manteniment, sinó a sobre també les inversions necessàries que s'ha de fer. Per ser un país modern calen inversions per part de l'Estat, calen inversions per part dels poders públics, però cal també que el bitllet tingui un preu just i assequible, que tingui un preu adequat al que és el manteniment de la xarxa, però no a totes les inversions. Per tant, cal tocar el preu, cal tocar el finançament del transport públic i cal invertir tiri en tota la xarxa de rodalies i malaurades. Un dia és uh, el servei informàtic, un altre dia són les catenàries, un altre dia és uh, la incompatibilitat o les obres en una via no? com vam patir fa uns anys les obres en una via que, per, que concentren la, la mobilitat de tots els trens en una altra via. Sempre hi ha algun problema en la gestió del transport públic de les rodalies perquè no s'ha invertit suficient. Per tant, el que li demanem al govern de l'Estat però que li demanem també a la política catalana i el govern de la Generalitat és que facin el favor de deixar-se de grans inversions i de defensar el tren que utilitza la gent que és el tren de Rodalies. Massa vegades hem vist el govern de la Generalitat i especialment a Convergència i Unió, però també el Partit Socialista negant la inversió en el tren quotidià i invertint exclusivament en obres faraòniques o en trens d'alta velocitat.